91.600. Eixa és la xifra que el senyor Fabra no coneix de les cases valencianes on no entra ni un euro, on no entra ni un ingrés, i d'elles de 9.000 amb xiquets i xiquetes. Esta xifra el senyor Fabra no la coneix i per això l'altra bona notícia és que no serà president, perquè un president o una presidenta per a esta comunitat ha de conèixer quina és la situació de la gent més vulnerable. I per això nosaltres volem parlar de quin és el govern i què ha de fer el govern que entre després del 24 de maig. I ahí està el pla de xoc de protecció de la gent més dèbil, amb el pacte per la infància que proposa UNICEF, on espera que tots els partits puguem trobar-nos. Obrir els menjadors escolars aquest estiu és una obligació política i moral. Educació infantil de 0 a 3 anys per a poder reinsertar en el mercat laboral a la gent que s'ha quedat per el camí. Renda garantida de ciutadania, ni ese pla de xoc de protecció per a que el govern siga protector de la gent més dèbil, però també hem de parlar de les xicotetes i mitjanes empreses, de quina manera podem reactivar l'economia per a que la gent es pugui guanyar la vida amb salaris dignes, perquè no se menja de numerets de PIBs, se menja de salaris dignes, i com podem invertir en teixit productiu per a que esta comunitat isca endavant. Això és el que volen sentir els espectadors i d'això és el que nosaltres, des de Compromís, ens comprometem en el nou govern. Gràcies, Mònica Oltra.